Front Oriental. Ideada per Hitler, l'Operació Barbarroja tenia com a objectiu la conquista de la Unió Soviètica, del mar la població, explotar el país i en un futur més llunyà colonitzar-lo. Als següents punts tractarem tant les batalles que es produïen al Front Oriental com els països que intervengueren en aquestes, amb una atenció especial a la participació dels espanyols. Primers mesos de l'Operació Barbarroja. La matinada del 22 de juny de 1941 comença l'Operació Barbarroja, la invasió alemanya de la Unió Soviètica. L'atac sense declaració de guerra va ser per sorpresa, ja que Alemanya i la Unió Soviètica havien signat l'agost de 1939 un pacte de no agressió, l'acord Molotov-Ribbentrop. Els objectius de Hitler eren destruir el règim bolxevic, sotmetre els pobles eslaus i expandir-se territorialment per a poder explotar les riqueses del país. El 22 de juny de 1941, les forces alemanes ja havien destruït gran part de l'aviació soviètica, un colp molt important perquè va facilitar l'avanç de la Wehrmacht. L'ofensiva estava organitzada en 3 grans fronts i va ser, sense dubte, l'operació militar més gran de la història. Un al nord en direcció a Leningrad, on s'establí un terrible setge fins gener de 1944. El segon al centre en direcció a Moscou i avança fins a ser aturat a pocs quilòmetres de la capital. I el tercer, més al sud de la direcció a la regió industrial de Donbass i els camps petrolífers del Caucas. Al sud avança a través d'Ucraïna. Va ser una mica més lent d'esperar. Això va fer que Hitler ordenés una parada a l'ofensiva del front central per proporcionar ajuda a del sud. Batalla de Moscou. L'exèrcit roig va preparar la defensa de Moscou minant bona part del territori circumdant i involucrant la població civil en la lluita, alçant murs, trinxeres, filats, barricades. El novembre de 1941, els alemanys arriben a Moscou, esgotats. Havien travessat les gèlides terres soviètiques i molts soldats havien mort pel camí. A més, a Moscou es troba amb una resistència ferotge. El 5 de desembre de 1941, l'exèrcit roig contraataca els nazis. L'ofensiva es va desenvolupar en tots els sectors. Els alemanys es van veure envoltats per un exèrcit civil i militar. Un mes després, els nazis es veien obligats a retrocedir. Batalla de Stalingrad. La batalla de Stalingrad es va desenvolupar entre el 23 d'agost de 1942 i el 2 de febrer de 1943. Stalingrad era un important nus en la ruta entre el riu Volga i el mar Caspi i amb el nord de Rússia. La seva conquesta asseguraria l'avanç dels nazis cap al pous de petroli del Caucas i acabaria amb la principal font de subministre dels soviètics. L'exèrcit roig, en no tindre tants recursos materials com els alemanys, va lluitar cos a cos, barri per barri. En la desesperació, els soviètics van utilitzar brillants franctiradors, van sorprendre a l'enemic en avanços nocturns i van proliferar els assalts a baioneta calada. En contra de tota esperança, els rojos van aturar l'exèrcit alemany i posteriorment van aconseguir rodejar-los. La victòria soviètica a la ciutat de Volga va ser una fita clau en la Segona Guerra Mundial. Els nazis patiren enormes pèrdues i des aleshores passaren a la defensiva, de manera que Stalingrad canvià el rumb de la guerra. Setge de Leningrad. A principis de setembre de 1941, l'exèrcit nazi ja era a les portes de Leningrad. Malgrat l'intent d'assalt alemany, la intricada defensa soviètica va aconseguir detenir l'ofensiva. Així doncs, Hitler va decidir matar de fam i de fred els habitants de Leningrad i destruir la ciutat amb bombardejos.
La escassetat va començar a fer estralls cap a novembre. Es van fer freqüents els casos de desmais per fam, la gent moria d'esgotament, l'hivern va resultar molt fred i llarg per als assetjats. Des de la tardor pràcticament no va haver-hi electricitat ni calefacció i va deixar de circular els transports. Es van fer freqüents els casos de canibalisme. La situació va millorar un poc durant la segona meitat de 1942. Tanmateix, no fou fins gener de 1943 que els soviètics van aconseguir trencar el bloqueig. Malgrat tot, els alemanys continuaren amenaçant els suburbis del sud un any més. El setge de Leningrad va durar 872 dies des del 8 de setembre de 1941 al 27 de gener de 1944 i es va cobrar les vides de més de 1.200.000 persones, més del 90% d'elles van morir de fam. Participació d'altres països en l'Operació Barbarroja. A part d'Alemanya, en la invasió de la Unió Soviètica intervengueren altres països de l'òrbita feixista, com ara Romania, Hongria, Itàlia, Eslovàquia, Croàcia i Finlàndia, a més de milers de voluntaris anticomunistes provinents de diferents països i integrants en les SS. Els espanyols a l'Operació Barbarroja, la Divisió Azul. El mateix dia que comença l'Operació Barbarroja, el ministre d'Assumptes Exteriors d'Espanya, Ramon Serrano Suñer i Franco ideen l'enviament d'un cos militar espanyol, la Divisió Azul. La consigna la dicta el mateix Serrano Suñer el 24 de juny de 1941 del balcó de la Secretaria General del Moviment a Madrid. Rússia és culpable, lema amb el que enardeix les masses i assenyala directament Stalin i el bolxevisme com a culpables del desastre de la Guerra Civil Espanyola. En realitat, Franco preveia la victòria nazi en la guerra i planejava guanyar-se amb l'enviament dels divisionaris les simpaties alemanyes per a beneficiar-se d'un hipotètic repartiment de les colònies franceses a Àfrica. L'enviament de tropes regulars podia ser vist des de l'estranger com l'entrada espanyola a la Segona Guerra Mundial. Per això, en teoria, la Divisió Azul era un cos de voluntaris falangistes que s'integraria dins de l'exèrcit alemany. Es calculen entre 45.000 i 47.000 voluntaris, dels quals 4.000 moriren al front, 8.000 ferits, 2.000 mutilats, quasi 400 foren empresonats per l'exèrcit roig i 7.800 emmalaltiren. La Divisió Azul va intervindre principalment al front de Novgorod i Leningrad. Els espanyols a l'exèrcit roig. Durant la Guerra Civil Espanyola, uns 3.000 exiliats, la majoria xiquets de la guerra, van ser acollits per la Unió Soviètica. Quan el gegant de l'est va ser enviat pels nazis, aquests exiliats se mostraren disposats a defensar el país que els havia ofert protecció. Tot i que l'exèrcit roig tenia prohibida la inclusió de combatents estrangers. Uns 700 exiliats van incorporar-se a files. Al 1941, durant l'ofensiva alemanya contra Moscou, els soldats espanyols de l'exèrcit roig foren els encarregats de la defensa de Kremlin. Posteriorment, seguiren l'exèrcit soviètic en l'alliberament d'Europa. En total, van morir més de 200, dels quals uns 75 van ser xiquets de guerra. Dones combatents a l'exèrcit roig.
Lamentablement, la historiografia ha invisibilitat bastant la URSS, primer país del món en facilitar sistemàticament l'entrada de dones en unitats militars. Així, les dones a l'exèrcit roig no es trobaven en tasques de reguarda, com passava a la resta de països, sinó que participaven en missions de combat. Durant la Segona Guerra Mundial es calcula que es van allistar al voltant d'unes 800.000 dones soviètiques. Moltes van formar part d'unitats sapadores, aviadores, exploradores, tanqueres i franctiradores. Algunes d'elles van tindre una actuació tan valenta i destacada que van ser decorades com a heroïnes de la Unió Soviètica.